benvingudes a la 13a edició de Subtraveling International Film Fest. Ens fa molta il·lusió perquè tots aquells que sou milers i milers que utilitzeu el transport públic cada dia, decidiu fer del transport públic també l'espai on explicar una història. El primer premi Roda TMB és per... El parèntesi! El parèntesi, primer premi d'enguany. Visca! Fer ficció és molt difícil. Fer no ficció encara més, anar a festivals amb no ficció encara més i guanyar festivals amb no ficció encara més. Enhorabona, què? No t'ho esperaves o què? No gens, eh? Si normalment ja fa molta il·lusió rebre un premi, doncs especialment quan es tracta d'un premi que està portat pel públic. Felicitats, enhorabona. Agrair als actors que estan allà amb nosaltres, l'Ivan i l'Anna. Moltes gràcies per aquest premi. Tilbo va ser una mica una bogeria en gravar aquest curtmetratge, però jo penso que entre les dues ho vam treure bé. Muchas gracias a todos los participantes y todas las participantes, que habéis sido muchos, cada año más. Y muchas gracias a todos por el esfuerzo, a todos por venir y nada, mucho ánimo y nos veremos el año próximo en la siguiente edición. Em dic Carlos Ruiz i sembla ser que he guanyat el primer premi de la mostra del curs Subtraveling. Jo segueixo la pista del Festival Subtraveling des de fa uns quants anys. Ja he participat en diferents ocasions, perquè no vaig tenir la sort que he tingut en aquesta. He participat en un curs de no ficció que li dedico a la Rafi. Es una propuesta guay, te permite, a partir del escenario del metro, construir una historia como tú quieras. Las estaciones de la línea 9 me parece que Sí. la verdad es que eran súper perfectas para el corte que hemos grabado. Torpi Valles son situaciones cotidianas que nos pueden pasar a cualquiera en el metro.